Aquest cap de setmana han quedat tallats al trànsit diversos carrers de la ciutat. L'objectiu inicial era realitzar-hi tasques de senyalització que permetin als vianants disposar de més espai d'acord amb la distància social necessària per prevenir contagis de la Covid-19. Els forts ruixats de dissabte, però, van impedir que els treballs es desenvolupessin segons el calendari previst. Diumenge al matí, amb un cel assolellat i sense cotxes ni obres, els veïns d'aquests carrers han aprofitat la vinentesa per disposar d'aquest espai, especialment els més petits. Els carrers afectats han estat l'avinguda de Josep Tarradellas entre el passeig del 22 de juliol i l'avinguda de l'Abat Mercè, la Rambla de Francesc Macià entre la plaça de l'Aigua i l'avinguda del Vallès, el carrer de Colom entre la carretera de Montcada i el carrer del Bages i els carrers de Miquel Vives i Sant Tomàs. Al pont del passeig del Comte d'Ègara, els treballs s'han fet durant aquesta darrera setmana i ara els vianants ja poden utilitzar un dels carrils de la calçada abans reservat per als cotxes.